El projecte Residents Resilients va ser un projecte psicosocial que vam desenvolupar amb la Susana en una residència de la tercera edat durant el 2021, que era just quan hi havia aquelles restriccions i aquells confinaments provocats per la Covid-19. El projecte neix de la necessitat que tenien els residents a nivell emocional de continuar endavant i iniciar un nou desenvolupament. La Covid-19 no només va ser una pandèmia a nivell víric, sinó que totes les mesures que es van haver d'implementar, sobretot a residències, podien potencialment crear també una pandèmia a nivell psicològic. És a dir, que la Susana i jo, com a animadora social i com a psicòleg, vam idear aquest projecte i, tenint en compte que el 80% de les persones tenien un alt grau de dependència i molts d'ells també una gran afectació a nivell cognitiu, doncs van desenvolupar uns grups de comunicació per crear unes condicions de resiliència que, segons l'autor referent Boris Cyrulnik, es generen amb 3 punts. El primer és crear una xarxa afectiva entre les persones, vincular-nos. La segona és tenir espais on poder dialogar de manera lliure o consumir cultura per arribar a noves comprensions del que ens està passant com a persones. I l'últim és tenir un projecte il·lusionant a llarg termini. I per crear aquest projecte il·lusionant que fos resilient, ens vam qüestionar de quina manera podíem arribar a provocar aquest nou aprenentatge de la vivència, no? I vam crear, doncs, 3 potes, no? Una central, que era els grups de comunicació, els quals vehiculaven els altres mètodes, les altres tècniques, i partint d'aquests grups de comunicació vam fer Art Col·lectiu, que era una proposta plàstica en la qual cada persona formava part d'un tot global, d'una peça global. I així fomentàvem el treball en equip, els vincles, la necessitat de l'altre per acabar una proposta. Una altra d'aquestes potes era el teatre social, que de forma lúdica intentàvem donar sentit i un nou sentit a la vivència que estàvem traspassant. I per últim teníem la psicomotricitat, que era donar espai al cos en relació amb els uns amb els altres, amb l'entorn i amb la vivència. Després de tot aquest recorregut, que va tindre una durada llarga, va ser un projecte a llarg termini, vam oferir tota aquesta feina al poble de Canet, vam fer una exposició col·lectiva que va tindre molts visitants i vam també voler plasmar tot el coneixement, tot el recorregut del projecte en forma de llibre autoeditat, perquè volíem que fos un testimoni real de que fins i tot en un temps tan dramàtic com va ser la pandèmia es podien generar projectes meravellosos que potenciessin la resiliència.